La gent normalment no es fa gaires cases a la vida, segurament o se'n fa cap o una. És el primer cop que nosaltres treballem amb un sistema així industrialitzat de construcció, no només de fusta, sinó fins i tot de formigó o el que sigui. I la veritat és que el resultat és molt satisfactori, tant a nivell del resultat final de la casa, com al propi nivell, el procés tant de la realització del projecte com de la construcció, acaba sent bastant més còmode i relaxat per tothom que no pas els que estem acostumats amb la construcció tradicional. Fustec té unes eines de treball en 3 dimensions que realment és una feina molt acurada i deixen molt poques coses a l'atzar. En aquest sentit, fa patir molt poc. Hi ha un vincle més fort amb la presa constructora que amb una construcció tradicional, perquè aquí, quan comences l'obra, el projecte ha d'estar definit quasi bé al 100%. Això et força que ja abans de començar el que és pròpiament la construcció, tot el projecte estigui molt acurat pel que fa als detalls, als acabats. En una construcció tradicional que hi ha molts d'aquests detalls que, pel que sigui, sempre s'acaben deixant per l'execució, i això a vegades fa grinyolar una mica els projectes. De per si nosaltres ja sempre estem al mig de tots els intervenents de la construcció, per un costat els constructors, els propietaris, els tècnics, i en aquest cas el fet de que es faci molta feina abans de l'obra, la veritat és que ajuda molt a que això flueixi molt més. I quan comences l'obra, que és el procés una miqueta per tothom més angoixant, la veritat és que hi ha moltes coses que ja estan decidides i això és molt còmode. La figura de l'arquitecte és el que una mica ha de coordinar tots aquests elements que afecten la construcció. És el propietari que s'ha de posar en contacte amb l'arquitecte i a partir d'aquí, arquitecte i propietari s'han de posar d'acord amb un disseny que satisfagui tothom. Llavors, una mica responsabilitat de l'arquitecte buscar una empresa que sigui capaç d'executar aquella obra tal com s'ha pensat. Ja tenim 2 figures, el que és el propietari, l'arquitecte, ara ens ha arribat el constructor i l'última figura que ens arriba és l'aparellador, que és pròpiament el que controla que l'execució de l'obra es faci tal i com s'ha plantejat en la fase de projecte. A l'hora de projectar, tampoc és un canvi molt radical. Ja fa anys que nosaltres tenim interioritzada la fusta com a element constructiu, no en prefabricats, però sí amb element estructural per fer forjats, teulades, etc. Llavors ja fa anys que estem avesats a treballar la fusta perquè ja fa molts anys que estem sensibilitzats amb el tema ecològic i de minimitzar petjada de carboni, de millorar aïllaments. Tot això, vulguis que no, ens ha portat a anar incorporant el màxim de fusta en les nostres construccions. El pas és de substituir aquests tancaments més pesats de ceràmica, de formigó, etc., per elements resistents de fusta. Aquest és la frontera que hi ha entre la construcció tradicional i la construcció prefabricada en fusta. Treballar en fusta en substitució d'elements de formigó o ferro té un argument de pes molt important, que és l'element de sostenibilitat. La fusta és un element sostenible, que té emissions que es poden considerar zero, és fàcil de muntar, fàcil de transportar, elements, o sigui, estructures de ferro o formigó, en aquest sentit són molt més costoses. Llavors això ja per nosaltres decanta la balança descaradament cap a treballar en fusta.